gràcies per estar aquí. I vull dir-vos que avui estic especialment contenta perquè presentem una taula de dones en la política, no? És el segon cicle de Fem República i Fem País. I tenim aquí a la Míriam Noguera, que és vicepresidenta del PDeCAT i diputada al Congrés, l'Anna Cabrales-Terranyín, que és la portaveu d'Esquerra al Parlament, la Mireia Boia, que és portaveu i membre del Secretariat Nacional de la CUP, i la Titon Laïlla, que és portaveu política de Demòcrates per Catalunya. Gràcies. L'estructura del debat serà, farem una primera pregunta on intervindran totes elles i després serà una conversa fluida fins que vosaltres tindreu el torn de preguntes al final. Així que tots els dubtes que tingueu, guardeu-vos-els perquè els podreu fer. Hola, Anna, gràcies. Així doncs, comencem amb el títol de la conferència, que és Com implantem una república? Si vols començar tu, Mireia, i fem. Hola. Sí. Bé, bona tarda a tothom, primer de tot, i moltes gràcies a l'ANC de Sarrià per convidar-me a aquesta taula. Em sumo a la teva consideració i estic molt feliç de, per fi, fer un debat entre dones. Jo crec que si els debats entre dones i les dones estiguessin més al capdavant, no només tindríem una república ja, sinó que a més seria feminista. Vam perdre, després de la victòria del 1 d'octubre, del 3, del 21 de desembre, aquell 30 de gener, on només 4 diputades de la CUP estaven dins de l'hemicicle per votar Carles Puigdemont i ens preguntaven és que són més puigdemontistes que els propis puigdemontistes? O sigui, era realment que no ens enteníem a nosaltres mateixos. Però al final, l'única cosa que ens permetrà tenir la república és seguir per la via de la sobirania. I dic sobirania per deixar de dir unilateralitat, perquè a molts no els hi agrada. O sigui, no és que siguem unilaterals perquè volem, sinó perquè és una necessitat. És imprescindible ser unilaterals quan a l'altra banda tens algú que no dialoga. Ni dialogarà mai, perquè ja hem vist el canvi. És exactament pel que fa al dret a l'autodeterminació. És el mateix un govern del Partit Socialista que del Partit Popular que serà de Ciutadans. Per tant, no hi ha cap tipus de canvi. Aleshores, apel·lar al diàleg en abstracte és enganyar a la gent. L'única manera de continuar endavant és respectar la voluntat de la gent a les urnes. I la gent vol república. Per tant, l'única manera de continuar és fer-ho de forma unilateral. Ho deixo aquí perquè si no faria tot el... Míriam, tu de quina manera s'implantaria la república? Bueno, a diferència del que molta gent es pensa, alguns PDeCàtors i algunes de la CUP ens portem bé, Mireia? De fet, abans, en 5 minuts que hem estat parlant les tres, hem arreglat el país i hem fet la independència ràpid nosaltres. I sempre dic una frase, i estic molt feliç també de compartir avui taula, només amb dones, les que venim aquí a fer el debat i també la moderadora. Sempre dic que les dones canviarem el món que alguns homes han creat. I estic totalment d'acord amb la Mireia que si la política estigués una mica més feminitzada, segurament aquí ja estaríem parlant del debat de les properes eleccions republicanes en la que estaríem discutint quin model de país hem de tenir. Estic completament d'acord també amb la Mireia que segurament hem deixat perdre, jo no crec que una, crec que alguna. El 3 d'octubre per mi va ser un dia en el que haguéssim pogut fer moltes coses, si haguéssim reaccionat tots. El 30 de gener hauríem d'haver investit Carles Puigdemont i estic d'acord que ningú va estar a l'alçada i quan dic ningú vull dir ningú, inclòs, i vull fer una mica d'autocrítica jo també, però també a l'ANC. Crec que hauríem d'haver estat tots a davant del Parlament de Catalunya i no sortir-ne fins que s'investís el president legítim, el que havíem votat. Però ara anem a ser una mica positius, ara som aquí.
el nostre govern legítim és a la presó i a l'exili. Veia aquestes imatges i veia la Carme Forcadell saludant i només me la imaginava avui tancada a la seva cel·la. I és la presidenta del nostre Parlament de Catalunya. Però també és veritat, i ho parlàvem aquí abans amb la Tinton, això és un dany col·lateral. Nosaltres aquí tenim un objectiu i jo sóc de les que penso que si l'assolirem més a curt que a llarg és perquè anem junts. I miro la d'esquerra. Vèiem també les imatges, aquestes imatges impactants que tots veiem i ens emocionem, de tots al carrer, tots agafats de la mà, l'1 d'octubre en el que ningú es preguntava de quin color era la persona que tenia al costat, tots ens vam agafar de la mà, tots vam patir les hòsties que ens van sombar a nosaltres o al poble del costat, i si l'1 d'octubre ha de ser un èxit i un orgull, perquè justament ahir estava no sé quin acte que tots, sí, perquè no es va fer, perquè no van fer, perquè tal, perquè no... Hòstia, sí, però se'ns oblida massa repetir-nos que el que estem fent és increïble, que el que hem fet com a societat és un orgull i ens hem equivocat, segurament, però aquí seguim tots i no vull acabar el tema de la unitat, per mi és bàsic, crec que és importantíssim que anem tots a la una, a Madrid, i que jo hi soc cada setmana. No et diria l'únic, però sí el que més por els fa i quan més s'han cagat ha estat quan ens han vist junts. Quan han vist que anàvem junts, agafats de la mà i que seguíem endavant sense mirar enrere i sense mirar-nos de reull entre nosaltres. Hem de ser també sobirans. Jo crec que la paraula unilateral els hi fa més por als d'allà que no a nosaltres, i sí que potser algunes persones concretes del nostre entorn els hi fa por o no els agrada, però jo crec que no hem de descartar cap via nosaltres. Davant de la situació que ens trobem en cada moment, decidirem quina via utilitzarem i si cal exercir la nostra sobirania, que jo crec que ja l'hauríem de començar a utilitzar i fort, i fer aquests gestos d'autoritat que crec que podem fer, els hauríem de fer. I deia que no vull acabar abans sense dir que si avui jo o gent de la meva generació som aquí, ens deien abans, ostres, sou molt valents. Jo no crec tant que siguem valents perquè tots tenim por, perquè molts dels que estan avui a primera línia, els seus predecessors ara estan a la presó o estan a l'exili, per tant, i tots els que estan avui en càrrecs importants són conscients del risc que corren i és evident que tots tenim por, però la por no se'ns pot menjar. I aprofitant que aquí hi ha molta gent, avui volia donar les gràcies que gent com jo som el que som gràcies a gent com l'Ignasi, que està aquí assegut, que jo m'he mort de la il·lusió quan l'he vist perquè jo vaig estudiar a Llinars del Vallès i el director de l'escola on estudiava està avui aquí assegut, l'Ignasi, el Nacho Casals, i volia agrair-li a ell i a tota la gent que ens ha impregnat d'aquests valors de compromís, de país, de no deixar mai de lluitar pel que creus. Crec que avui som on som gràcies a gent com el Nacho. I ja ho he dit, Coletena. Gràcies. Una mica per al·lusions. No, segur. Doncs agafant el testimoni directament, quan la Míriam ens deia junts i em mirava a mi, doncs jo miraria a la Mireia i pensaria aquest junts al final ha de ser un ampli panorama. Tanmateix també ens hauríem de preguntar quin significat li donem a la paraula junts. Jo crec que si som aquí, si som en aquest projecte, ha sigut perquè hi ha hagut molta gent il·lusionada, hi ha hagut molta unitat, però tanmateix no hem de confondre moltes vegades unitat amb uniformitat. Penso que gran part de la riquesa del territori català és que és plural, que hi ha molts matisos, que hi ha moltes riqueses, que hi ha moltes maneres diferents de pensar i que sempre han tingut un tarannà d'entesa, que malgrat totes aquestes desavinences sempre han trobat un punt de consens que ha fet evolucionar el país. Per tant, per què no recollim aquest testimoni? Per què no entenem la unitat com la suma de molts colors diferents i no la confonem amb uniformitat? Tanmateix sí que hi ha d'haver-hi una unitat d'acció i jo crec que amb això ho compartiríem totes. Tots tenim o hem de convertir el mateix objectiu, que al final és el que ens farà forts.
Tu quan comparteixes aquest objectiu i tens clar allà on vols arribar, que cadascú després utilitzi les seves paraules, utilitzi els seus matisos, utilitzi la seva ideologia i utilitzi totes aquestes eines per arribar-hi. Però treballem a partir d'aquesta pluralitat que jo crec que és el que ens enriqueix. Partim a partir de moltes veus comunicant. Moltes vegades, jo vinc de la legislatura passada i entro en política pel moment circumstancial d'aquell moment. Jo no havia tingut relació amb la política fins a aquell moment i acompanyo en Lluís Llach a la llista de Girona com a independent. Per tant, és nouvingut en aquest perfil que deia la Míriam. Realment era un moment de país extraordinari que probablement hi va haver-hi gent que no ens havíem plantejat mai dedicar-nos a la política, sí, que probablement havíem fet molta vida social, però que fas aquest pas. Realment el que vam veure amb Junts pel Sí sí que és aquesta unitat que hi podia haver-hi amb un projecte comú, però també la limitació a una sola veu. Cada vegada que ens havíem de comunicar, cada vegada que participàvem en una tertúlia, era una sola veu amb 4 veus en contra. Són moltes veus, són molt plurals. En el moment que cadascuna es manifesta tots els espais que tenim, som un potencial, una xarxa i una tranyina que jo penso que també és un valor que no podem desaprofitar. Per tant, jo penso que és una trampa quan parlem d'unitat, de junts, d'uniformitat, unitat d'acció, tota, unitat d'estratègia, tota, i tant. I aquesta és la nostra força. Jo penso que la força és que el dia que érem defensant les urnes ningú pensava o ningú preguntava del costat, tots buscàvem la manera d'ajudar-nos. Jo penso que de tot aquest procés que hem viscut fins ara ens hem de quedar totes aquestes parts positives. Enllaçaria també amb el que han comentat de la feminització de la política o d'aquesta taula. Probablement no perquè les dones siguin a davant o perquè hi hagi aquesta obligació de ser-hi per fer el mateix, sinó perquè penso que en el moment que la dona arriba a segons quins espais, la manera de comunicar-nos és diferent, la manera d'arribar als consensos és diferent, és més col·laborativa, és més propositiva. Tenim una manera de fer diferent i alhora complementària als homes, que per tant crec que enriqueix qualsevol treball d'equip. I cap on anem? La Míriam deia, anem a ser positius. És veritat, hem patit i hem patit molt, crec que l'últim any. Tanmateix estem molt més enllà del que haguéssim esperat fa 2, 3, 4 anys enrere. El camí és dur i ens hem trobat en situacions que no ens agradaria estar visquent, com tenir companys a la presó, com tenir companys a l'exili. Tanmateix jo penso que això és un pas més cap al que esperem, cap a aquesta lluita cap a la República Catalana que crec que ha començat, que ha iniciat, que ens ha transformat. Ja ningú es conforma ni vol res més que no sigui la llibertat del nostre país i que crec que aquest ha de ser una mica el far cap a on anem o com a mínim és el motor per seguir treballant cada dia. Titon, ara ja... Com implantem una república? Junts o separats, amb acord o unilateralment? Doncs d'entrada sumar-me també a la felicitació de l'ANC a Sarrià Sant Gervasi de pensar en una taula femenina que a més ja s'ha dit, no cal que m'hi recreï, però que és veritat que parlem un llenguatge segurament diferent o tenim una manera diferent d'expressar-nos i per tant també s'agraeix començar a canviar aquesta normalitat que hi havia fins ara i poder tenir una taula normalment tota feta per dones i conduïda per una dona. Per tant, celebro també que en això l'ANC Sarrià Sant Gervasi també doni aquesta visió. Per parlar de com fem la república, d'entrada hem de tenir la unitat, aquí sí, per no tornar-la a regalar. És a dir, la república la vam guanyar l'1 d'octubre i vam perdre l'oportunitat al 3 i la vam tornar a perdre al 10, a l'11, al 26 i al 27. La vam regalar perquè l'havíem guanyada. Per mi el resultat de l'1 d'octubre és vàlid i és el que havíem de defensar i és el que de fet hem de defensar. I ho dic perquè també aquí tots hem de fer autocrítica. Jo segurament amb els 3 diputats que teníem la legislatura passada, que la Mireia havíem coincidit al Parlament, també amb l'Anna, segurament en aquell moment a molts ens va faltar valentia i cal també fer aquesta autocrítica per aturar-nos i no donar suport en segons quines decisions es van prendre en aquell moment que ara
veiem que han estat les que han estat i que han estat errònies i que segurament ens han coartat aquesta capacitat d'implementar una república que havíem guanyat a les urnes i que no l'havien fet els partits, sinó que el mèrit era que l'havien fet entre tots. Per tant, per començar, un cop la tinguem, sobretot no la tornem a regalar. Això per començar. En segon lloc, aclarir que l'objectiu de tot això és la independència. No ho és ni la unitat, no ho és enxamplar la base, no ho és ni tan sols la llibertat dels presos polítics, que és veritat que tots la volem. Tots volem unitat, tots volem ser molts més dels que som, tots volem la llibertat dels nostres presos polítics i preses polítiques. Però això no és l'objectiu és la independència. I la independència que volem, que vam guanyar i que hem de defensar, hem de tenir clar que al davant tenim un estat imperialista, l'estat espanyol, que per tant ha utilitzat ja i ens ho ha ensenyat totes les cartes que tenia i les que no per defensar la seva unitat territorial. Per tant, ha de ser unilateral? Sí, però no perquè la unilateralitat la marquem nosaltres. A mi aquesta paraula no fa gens de por, per si no són ells els que ens porten a la unilateralitat. Home, jo si ells volguessin i tant que m'asseca una taula, pacto, regalo, negocio i el que vingui, el que convingui i quan faci falta i les vegades que calgui. Crec que tots en aquesta taula ho faríem. Ens hi asseuríem. Però a l'altra banda no s'hi asseurà ningú. Ja ens ho havien dit. No ens ho vam acabar de creure. L'any passat ja vam veure com van actuar. Doncs, per favor, si haurà de ser la insubmissió col·lectiva del poble de Catalunya i haurà de ser unilateral. I d'aquesta manera jo crec que ja no sé si la implementarem, però com a mínim defensarem aquella república que vam guanyar a les urnes. Totes heu parlat d'unilateralitat, no? I en aquest sentit totes esteu d'acord, però aleshores a què esperem? Per què no estem tirant ja endavant? És aquesta la pregunta. Clar, jo quan vaig veure les negociacions per formar govern, el famós govern efectiu, que no és efectiu de res republicà, però sí un bon, un gestor autonòmic regular, perquè portem tota la setmana de vagues i per tant no es pot dir ni tan sols que sigui un bon gestor econòmic, jo el que vaig veure que hi havia dos partits que es repartien les conselleries per col·locar a la seva gent i que ara és un govern de cohabitació, que cadascú fa la gestió de la seva conselleria i no hi ha cap tipus de full de ruta compartit per la ruptura republicana. Aleshores, a mi no em parleu d'unitat si no és per trencar amb l'estat espanyol, per aconseguir una república catalana independent i per millorar la qualitat de vida de les classes populars i treballadores d'aquest país, que són la gran majoria i que són les que es manifestaven avui. Per tant, tot el que sigui... És que no sé com dir-ho, jo no vull enganyar-vos més. La CUP no vol enganyar més. No ens demaneu unitat amb un govern que està fent gestió autonòmica. Quan hi hagi un full de ruta compartit, nosaltres serem els primers en passar-nos un cap de setmana tancats sense sortir ni tan sols a fumar. Bé, he deixat de fumar, però ni això. Seríem els primers en voler posar-nos d'acord en una estratègia republicana cap a la ruptura. Però és que no ens hem trobat per fer això encara. I ho hem demanat moltes vegades. O sigui, com pot ser que hi hagi tan bones paraules, tanta retòrica republicana i tan poca concreció en aquesta imprescindible unitat estratègia. I per altra banda, la unilateralitat ha de venir amb els judicis. És l'única oportunitat que tenim en el curt termini. Perquè si no, la meva generació renuncia a la república. I ho dic així de contundent. O ens aixequem, o ens alcem com a poble per dir prou al voltant dels judicis, no només les sentències, sinó des del dia que se'ls emportin una altra vegada cap a les presons de Madrid, o som capaços de fer això amb el que implica de conseqüències individuals i col·lectives i d'estar segurs que hi haurà més repressió, o abandonem. No serveix de res dir
serem més, eixamplarem la base. Quan més hem crescut és quan ens hem confrontat amb l'estat espanyol, no quan hem anat a fer-nos fotos amb la Caixa, no quan estem negociant els pressupostos de l'Estat, de l'Ajuntament i de la Generalitat. Parlar de pressupostos quan tenim 9 presos polítics i els exiliats que estan a fora i 1.200 persones represaliades, però quins pressupostos? Quan val la dignitat d'aquest poble? Quantes partides? Ho deia la Marta Rovira i té molta raó. O sigui, quantes partides val que la Marta Rovira pugui tornar a Vic? Com tenim la poca vergonya de voler negociar uns pressupostos, d'acceptar el xantatge dels comuns, dels Podemos, dels socialistes i de tots els altres a canvi de la nostra llibertat. La nostra llibertat no es paga en targeta de crèdit. La nostra llibertat només la tindrem si som capaços d'aixecar-nos i, com que l'estat espanyol no dialoga, el que hem de fer és obligar-lo, forçar-lo, creant-li un problema tan gros des de la mobilització popular, des dels carrers, que l'obligui a seure. O que la Unió Europea desperti i com que veurà que té conseqüències econòmiques el dia que ens aixequem de veritat, però no una manifestació com aquestes de l'11 de setembre, que estan molt bé, no, aixecar-se continuadament amb diferents accions des de l'inici dels judicis i no tornar a casa si no cal quan hi hagi les sentències, quan sigui el moment. Pregunteu-vos si esteu disposats a això, perquè si no ho esteu disposats o no som prous els que estiguem disposats a afrontar la repressió, les seves conseqüències d'un estat que és corrupte, violent i podrit com és l'estat espanyol, doncs potser ho veuran els nostres fills, però nosaltres no. Sí. Bé, estic molt d'acord amb el que ha dit, amb moltes de les coses que ha dit la Mireia. Unitat. Però jo crec que és important que tinguem molt clar i sembla que aquest darrer any potser ens hem oblidat, tot i que jo sempre explico que això és com una partida, i l'estàvem jugant i de cop i volta va passar una mà i a tots nosaltres ens va fotre a terra amb el 155, amb els empresonaments, amb els exilis i és cert que hem tardat molt a aixecar-nos i a tornar-nos a col·locar en el tauler. Jo crec que ja hi som. Abans algú deia que ja hem vist o que l'estat espanyol li ha ensenyat totes les cartes, jo diria que no. Jo diria que encara no ens les ha ensenyat totes, per tant jo crec que hem de ser molt conscients que patirem molt, que patirem si volem seguir aquest embat amb l'estat espanyol. I poso un exemple. Quan van fer fora en Quico Homs del Congrés, quan el van inhabilitar, aleshores recordo molt que el president Mas ens va dir ha passat això i a més us dic que en pocs mesos estic convençut que només quedareu vosaltres, els diputats de Madrid. I efectivament els únics que es van mantenir drets en aquest tauler de joc vam ser els que estàvem a Madrid, perquè tots els altres se'ls va carregar aquesta mà al 155. I un escenari que se'ns va plantejar, que en aquell moment vam dir que estàvem tots bojos, però que avui, quan sento que l'Estat ja ens ensenya totes les cartes, penso no, és que jo crec que un dels escenaris que ens hem de plantejar molts escenaris de coses que poden anar passant, i un d'ells és, per què no, que fins i tot l'estat espanyol arribi un dia que decideixi sortir de la Unió Europea per fer-nos tot allò que ara no pot fer perquè forma part de la Unió Europea. I el que ara segurament a molts us sembla una bogeria, quan passi, perquè pot passar, direm, hòstia, igual que quan van fer fora en Quico, un any abans no ens haguéssim plantejat mai a la vida que inhabilitessin a un polític nostre per posar urnes i ara no només els han inhabilitat sinó que els han empresonat i els han obligat a marxar a l'exili. I Mireia, unitat. No, dius, si hi hagués un full de ruta o si hi hagués un pla en el que tots hi forméssim part i tots seiéssim i diguéssim, va, posem-nos d'acord per fer una estratègia,
Jo crec que el tenim i vosaltres no hi sou i hi hauríeu de ser. És el Consell per la República. Hi ha fins i tot Esquerra. Estem tots. Hi ha Esquerra, hi ha ANC, hi ha Òmnium, hi ha demòcrates, hi ha alcaldes, hi ha evidentment els 2 presidents. I som tots. I falteu vosaltres. I estic molt d'acord amb tu, que quan parlem d'unitat hem de demostrar que estem disposats a traçar un full de ruta plegats, amb aquest full de ruta a curt, a mig i a llarg termini, i comprometre'ns tots i deixar una mica l'esposa al costat i deixar el relat aquest que a mi em fot molta ràbia escoltar-lo dels nostres, i és que només som el 47%. En això estic totalment d'acord amb la Titon. Tenim un referèndum on ens vam comptar i allà som més del 90% que van votar que sí a la República. Algú d'aquests que diu que només som el 47% té algun referèndum que ens digui que som el 47%? No. Per tant, si no volem posar números, com a mínim no diguem que només som tants o que no som suficients o que hem d'ampliar la base. Som més. Això sí que ho sabem. Som més. No hi ha cap altre grup o conjunt social de projectes de Catalunya que aglutini a tants com aglutina el projecte d'independència i de república. Per tant, i només aclarir una cosa, quan parlo d'unitat no parlo d'uniformitat ni de Junts pel Sí. Jo crec que Junts pel Sí va ser una eina brutal que en el seu moment va ser fantàstica. Inclús l'ANC va fer campanya per Junts pel Sí, per la CUP, van ser unes eleccions necessàries i va ser una eina que crec que ens va ajudar molt a tots, inclús a traçar complicitats entre gent d'altres partits que potser no s'haguessin traçat si no fos pel Sí, però clar, llavors això em desquadra amb les europees, perquè estem tots demanant unitat i a les europees us aneu amb els del Bildu i que em sembla fantàstic, però nosaltres també hi volem ser. Hòstia, volem anar junts i volem fer... Si podem ser 1,5 milions, per què hem de ser 700.000? Per posar 4 números, Però em refereixo a això. Hòstia, nosaltres tenim la responsabilitat. I llavors també és veritat, i amb això em donaràs la raó. La gent ens demana, però porteu-vos bé. Hòstia, mai ens hem portat bé els d'Esquerra i els convergents. No és d'ara, és de tota la vida. Però malgrat això, ostres, hem arribat fins aquí junts, agafats de la mà, amb Junts pel Sí, amb governs de coalició. Ara no podem frenar. Ara hem d'anar plegats, a les europees, a les espanyoles i on calgui. Junts, i jo crec que sumem més. I escolta'm, els de Podemos ja votaran quan fem un referèndum si el tornem a fer. Però, hòstia, a vegades sembla que prioritzem allò d'esquerres amb esquerres, dretes amb dretes. Jo crec que tots o la gran majoria hem passat aquesta pantalla. I jo, em diuen convergent, de la punyeta, de dretes, tal... Jo fins al 2012 vaig votar Esquerra. Fins al 2012 era votant d'Esquerra. El meu pare havia estat d'Esquerra tota la vida. I tenia un amic mosso que em deia quan maduris et faràs de Convergència. Tot això és broma, no? Però vull dir que va molt més enllà de les sigles i va molt més enllà de la política autonòmica que hem fet fins ara, i jo crec que tots hem de fer un esforç, encara que vulgui dir desdibuixar-nos una mica com a partits durant uns anys, però val la pena, val la pena. Ja està, gràcies. I jo, per no entrar en els torns breument, m'agradaria deixar una opció de resposta de, molt breument, Mireia, si vols contestar. Sí, el del Consell per la República, i després ja anem al tema de les... Sí, molt ràpid. Com deia, no volem enganyar més a la gent. Aleshores, el Consell per la República és una eina molt útil i serem el dia que el govern efectiu d'aquí passi de la retòrica a algun tipus de concreció republicana. Aleshores, el dia que veieu que la CUP entra al Consell de la República serà perquè veu que les institucions aquí fan alguna cosa més que gestionar de forma sectorial l'autonomia, i la tercera pota perquè hi ha un contrapoder al carrer que torna a recuperar aquest múscul de l'1 i el 3 d'octubre. Aleshores, si aconseguim que les institucions passin de les grans paraules i els grans discursos a alguna cosa, i si aconseguim mobilitzar-nos
al voltant dels judicis, com deia abans, doncs evidentment entrarem al Consell de la República. Fins aleshores no, perquè seria enganyar-vos i no us volem enganyar més, de veritat, no volem fer-ho més. Bueno, no sé. Anna. Hola, sí. Jo sentia el discurs de la Míriam, no? I pensava, demanem immunitat, traguem-nos, però jo al rerefons veia un discurs totalment polític, no? Un discurs totalment polític de defensar un posicionament molt clar i utilitzar fins i tot l'emoció per anar cap a aquest costat. Per tant, a vegades penso que ens fem una mica de trampes al solitari. No anem fins aquí. Aquesta unitat, i aquest hi és. Jo vull trobar-me amb la CUP del camí, jo vull trobar-me amb Convergència, vull madurar i fer-me gran i continuar sent d'Esquerra Republicana, i tant que sí, perquè visc aquests valors de l'esquerra, de la república, de fa molt de molt temps enllà. La república era el meu ideal, és la meva visió de país i em vull anar. I realment m'agrada trobar tots aquells punts que convergim i també m'agrada aquells punts que potser no ens trobarem, perquè probablement voldrem una república diferent. Potser voldrem una república on potenciarem la salut pública en lloc de la privada. Potser voldrem una república. Per tant, en allò que ens unim, que és l'estimació a aquest país, som-hi, i som-hi tots. Els xantatges, respirem i analitzem cap on ens porten, perquè el que volem és unitat, el que volem és aquest projecte comú d'anar-hi, d'arribar-hi, de ser-hi, però ens el creiem des de fa molt de temps, i hem posat la pell, i hem posat la suor, i hem estat. Perquè el que també cal recordar moltes vegades és que som aquí també per aquesta classe política que a vegades, tantes vegades, l'utilitzem d'una manera pejorativa, però que l'1 d'octubre, tot i els errors que probablement es van fer i probablement és veritat que es fessin, també crec que tampoc hem de cometre l'error de jutjar-los des del moment d'ara, sinó des d'aquell moment en què es decidien les coses, en el que estava passant en aquell moment, en l'entorn de terrorisme d'estat que estàvem visquent, i a partir d'aquí anar avançant. Ho hem de viure des d'aquesta perspectiva. Entre el període de presó de la Dolors Bassa, des que hi va ser-hi, va tornar, i abans de tornar-hi a entrar, un dia anàvem amb una xerrada com aquesta i la gent li reivindicava, li exigia. Ella, hi va haver-hi un moment que va contestar i a mi em va quedar gravat. Davant de segons quina observació, ella va dir: jo també esperava que el primer dia que jo vaig entrar a la presó el país esperés fins que jo en sortís. Es va fer un silenci. Jo crec que hi ha d'haver-hi aquest punt d'exigència cap als altres, que hi ha de ser-hi, i aquest punt d'autoexigència de cadascú en aquell moment. Ens ho deia la Mireia, ens ho deia la Míriam. Serà un camí molt dur, ho hem vist. Ara ja no ens agafarà desprevinguts. L'1 d'octubre probablement encara hi havia el ser ingenu, el ser il·lús. Jo he de reconèixer que en certs moments pensava que un estat en el segle XXI on vivim no podia reaccionar contra la seva gent de la manera que ho ha fet, però ho va fer-ho. Ens van picar, ens van generar un terror impressionant i a partir d'aquí tenim els nostres lideratges tancats a la presó o a l'exili. Però tanmateix, com a societat ens reinventem constantment. Què vol dir? Que us en recordeu d'algú que va dir hem decapitat l'independentisme? És veritat, ens han fet mal, va ser un cop ben fort, però l'independentisme es torna a reinventar, torna a ser allà, torna a lluitar. I afegint una mica el que deia la Mireia al principi, jo tampoc entraria a vegades en aquesta dicotomia de si es treballa pel país, pel mentrestant, pels pressupostos, perquè el dia a dia continua. O sigui, al final el dia a dia hi és. Portem els nens a l'escola, hem d'anar al CAP i hem d'assegurar que tot això funcioni bé. Això al final és una responsabilitat política. Jo no sé si és fer autonomisme o no, és responsabilitat política, perquè mentre volem aconseguir, tenim molt clar cap a on anem, el dia a dia s'ha de cuidar, a la gent se l'ha de cuidar i hem d'intentar que tot això funcioni, perquè és responsabilitat d'un mateix. Tanmateix anem-hi, busquem aquest proper embat. L'1 d'octubre perquè va ser diferent. L'1 d'octubre teníem tots molt clar què havíem de fer.
L'objectiu era clar, el lloc era físic. Sabies a quina escola o quin lloc havies d'anar a defensar. Anaves i defensaves i vam veure com reaccionàvem com a societat. I aquell dia vam respondre el dia 3 d'octubre. Què ens ha passat quan aquest objectiu comença a ser més, diguem, materi? No és tan fàcil agafar-lo, no és tan fàcil com saber que a les 12 del migdia he de ser a tal lloc per defensar-ho. A partir d'aquí, quan ens en anem a l'abstracte, és molt més complicat. Tornem a tenir aquest moment. Jo crec que la Mireia ens ho posava sobre la taula. Amb tristesa veurem un judici molt injust, molt. Veurem i sentirem coses que també pensàvem que no sentiríem i probablement veurem una sentència totalment desproporcionada i fins i tot deshumanitzada. Per tant, realment tornarem a tenir aquest 1 d'octubre, per buscar un símil, tornarem a tenir aquest moment, aquesta hora, i aquí sí que hem de respondre, aquí sí que hi hem de tornar-hi a ser tots, però no és qüestió de la classe política, és qüestió de tots, de sumar els col·lectius polítics, de sumar sindicats, de sumar entitats de la societat civil, perquè és així quan hem sigut forts. I això és el que s'ha de teixir, amb molts espais de comunicació i molt de consens perquè aquesta estratègia final sí que sigui de tots, sí que sigui de complicitat, però de complicitat autèntica. Després entrem en el tema de respostes del públic i fem. M'agradaria arribar una mica a la concreció de quin model de república volem. Llavors, plantejant-nos que arribem a aconseguir la república, l'endemà, quin és el primer pas? Quines mesures són les que començarà a prendre cada partit que estigués en el govern? Jo abans d'entrar aquí vull respondre a l'anterior perquè crec que és aquesta ronda que hem fet és l'exemple del per què no hi ha unilateralitat. Així de clar. Jo no tinc cap dubte que totes les que estem aquí volem la independència, no en tinc cap dubte. Però és evident que així no anirem a la independència. És així. Clar, hi ha diferents factors i abans ho parlàvem amb la Mireia, no? I jo puc dir-ho també perquè estava al Parlament la legislatura passada, però trobem a faltar lideratges com el del Jordi Turull, i ho dic jo que no soc del PDeCAT, o com de la Marta Rovira, i ho dic jo que no soc d'Esquerra. Per què? Perquè en aquell moment, dins de Junts per Sí, i interlocutant amb els altres grups parlamentaris, hi havia dues persones al capdavant que van deixar de banda els seus colors polítics i tant era amb quin dels dos parlaves o negociaves perquè qualsevol dels dos assumia les decisions que es prenien de manera bilateral. I això, jo crec, això sí que era la unitat per anar a aconseguir la independència i així sí que podíem de manera unilateral arribar molt més lluny. Ara, clar, ha passat el que ha passat. És cert que no cal estar rememorant què ens ha passat aquest últim any. Sí que crec que és important i que fem l'autocrítica, que a vegades els partits, ara ja veiem unes eleccions, aquí ha sortit les europees, la unitat, no sé què, veiem unes eleccions al davant i els partits a vegades sembla que perdem el món de vista i ens focalitzem tot el discurs de cara a les eleccions. Crec que no ha de ser així. És evident que hi ha unes eleccions que són importants, les europees per mi ho són molt més les municipals, però en qualsevol cas totes les eleccions en les que dones veu a la ciutadania òbviament són importants, però el que és cert és que hem de fer-ho d'una manera diferent al que ha passat fins ara per tornar a aconseguir la independència. I aquí jo crec que això és important, entre altres coses, per una cosa que tu deies, Míriam. Segur que l'Estat no ha ensenyat totes les cartes, n'ha ensenyat moltes, moltes de les que nosaltres ni ens pensàvem que ens pogués ensenyar. Tot i que és veritat que al davant la història ens ho ha posat al davant masses vegades, l'estat espanyol, com a bon estat imperialista que és, doncs ha utilitzat totes les eines que ha tingut, les que podia utilitzar i les que no, contra la seva població, cosa que tampoc ens ho haguéssim pensat. Però clar, quan sento que hi havia o hi ha hipòtesis o que en aquell moment van haver-hi hipòtesis sobre la taula de la duresa de les que explicava la Míriam, de dir, home, és possible que arribi un moment que l'estat espanyol es plantegi sortir de la Unió Europea per poder fer sobre Catalunya tot allò que estant a la Unió Europea no pot, doncs encara em sembla més increïble que el 1, el 3, el 10, l'11, el 26 i el 27 regaléssim la república com la vam regalar.
Vull dir, és igual, però vull dir, si és veritat que va haver-hi una anàlisi de la situació a aquests nivells, i entenent que al davant el que tenim no és un escolanet de Montserrat, que tenim un estat com el que tenim, doncs, home, encara més crec que cal fer aquesta autocrítica i treballar per deixar davant dels retrets que podem tenir, hi hagin o no hi hagin eleccions al capdavant, per tirar endavant aquesta independència i poder fer la república, que aquí segur, com deia l'Anna, cadascú de nosaltres posarà uns accents diferents en allò que prioritzi, igual que amb l'autonomisme que hem estat fent tot aquest temps. Míriam, volia respondre? Deies... No, només he dit que els escenaris aquests són posteriors a l'1 d'octubre i tot després de tot això, eren d'abans. Quines mesures començaríem a prendre una vegada arribéssim al govern de la República? D'entrada aconseguim-la. No, ho dic perquè a vegades anticipem el discurs. És a dir, a mi m'és igual. Jo segurament amb la Mireia és que no compartirem model de país. Molt probablement, alguna coseta, però molt probablement, perquè ja ho hem discutit moltes vegades al Parlament, doncs hi ha molts àmbits que no compartirem. Però jo, si us recordeu, en el temps aquell que vam fer la campanya del referèndum, aquella campanya que ara sembla que hagi passat tant de temps i tan just fa un any que estàvem al setembre en campanya electoral, allà moltes vegades en molts debats entràvem, de dir quin és el model de república que volem. I jo intentava defugir aquest debat, perquè si no ens perdem en aquestes diferències que podem tenir de model sanitari, de model social, i aquest debat l'haurem de fer després. I ara haurem de parlar i aconseguir de dir, home, quan tinguem la independència, quan tinguem la república, perquè si no acabem fent un discurs autonomista. Perquè el model que nosaltres plantegem de república el fem amb els paràmetres que tenim ara, d'uns pressupostos, si rasquem uns milionets d'aquí, si les beques ens les tornen, o ens les paguen, o si a Europa... I per tant jo crec que hem de superar això. I com a grans consignes sí que, i així com a gran titular, sí que crec que haurem de fer un esforç important de saber que precisament hi ha moltes coses que en aquest autonomisme que portem en aquests últims 40 anys les hem fetes bé. Per tant, aquestes consolidem-les, defensem-les i treballem-les, però després també tot allò que hem heredat d'un funcionament estatal, administrativista, de l'estat espanyol, que també es replica en altres estats, home, som catalans, som innovadors, som visionaris, som emprenedors, tinguem també la capacitat i el repte de fer amb tot això una república diferent. Com que es va acabant una mica el temps, ara passarem a les preguntes del públic, però abans m'agradaria demanar-vos breument de... Molta gent m'ha anat parlant i dona la sensació com que la gent està cremada o cansada i sent com que l'independentisme està una mica a l'espera potser de que hi hagin els judicis, a l'espera que algú faci un pas endavant. Vosaltres us sentiu així? Què s'hauria de fer? Fem-ho breument i així ja donem pas a que vosaltres pregunteu, que en un moment... Els judicis són una oportunitat i depèn de si les 18 persones que anirem allà a ser jutjades som capaces de transmetre el mateix missatge cap a tots vosaltres, per que entengueu què s'està jutjant allà i quines són les conseqüències i quines són les vulneracions de drets civils i polítics que impliquen a tothom, independentistes i no independentistes, catalans i de la resta de l'estat espanyol. Aleshores, jo crec que als judicis cal fer 3 coses. La primera, acusar l'Estat col·lectivament, no només nosaltres, amb una actitud de confrontació directa als jutges fiscals i a aquelles rates de Vox que són l'acusació particular. Els hem d'acusar de tot el que ens han fet a nosaltres, de tots els drets i llibertats vulnerades. En segon lloc, no és que siguem innocents, és que ho vam fer. Vam fer un referèndum i el vam guanyar. No podem amagar a ningú que vam fer un referèndum i que el vam guanyar. Per tant, aquesta reafirmació de que ho vam fer, teníem dret a fer-ho i, a més, hi podem tornar. Tornem-hi. Volem exercir el dret a l'autodeterminació i
ni uns magistrats, ni fiscals, ni jutges de l'estat espanyol, ni 15 anys de presó poden aturar el poble de Catalunya per decidir democràticament en unes urnes quin vol que sigui el seu futur polític. Per tant, ho tornaríem a fer, és importantíssim. I en tercer lloc, si quan els presos que estiguin allà i la resta dels que estem jutjats fem aquest pas davant d'aquests senyors, perquè són tots senyors, crec, els carrers han de cremar. És a dir, no... Vull dir... Els carrers... Algun contenidor tampoc passa res perquè... M'heu entès, no? La metàfora que... Perquè jo tinc clares dues coses. L'1 d'octubre i el 3 d'octubre van guanyar perquè hi havia un contrapoder al carrer que va obligar no només a la Policia Nacional a retirar-se, sinó al Borbó a sortir i a l'estat espanyol a declarar-nos la guerra, és a dir, aquest contrapoder de la gent mobilitzada al carrer tots a l'una. I, en segon lloc, necessitarem en algun moment una eina de validació democràtica d'aquesta autodeterminació del poble català. No hi ha cap estat que ens hagi reconegut, ha passat un any i sembla que cada vegada hi ha menys interès. O sigui, tard o d'hora hi haurà d'haver algun tipus de validació a les urnes, hi haurà d'haver algun tipus de referèndum. Doncs la pregunta és quan serà això i com ho plantegem? Sense renunciar a aquest mandat polític de l'1 d'octubre, doncs preguntem-nos si potser allò més intel·ligent a fer amb els judicis és dir és que ho tornarem a fer, perquè hi tenim dret i perquè volem autodeterminar-nos. I per tant, si hem de fer 1, 2, 3, 40 1 d'octubre, doncs els farem. Però per això, insisteixo, per fer un altre referèndum necessites el Consell de la República, el Parlament, el Govern i el carrer. Les 4 coses. Si només en tenim una, això no funciona. Les hem de tenir les 4. I aquesta és la unitat. Molt breument, sisplau. Sí, perdona, seré molt breu. En el Consell hi tenim el president Torra, govern, hi tenim el Parlament, hi tenim la gent, perquè hi ha l'ANC, hi ha Òmnium, la gent s'hi està escrivint, convida tothom a registrar-se. Falta la CUP. Falta la CUP. Jo crec, respecte a la pregunta que has fet de que la gent, sembla que la frase aquesta que fa 10 anys que sentim del suflé baixa, que hi ha... Jo quan sento aquesta frase o quan em trobo gent que realment estem tots tocats, emocionalment tocats, amb molts ens cau la llagrimeta quan ens trobem algú i comencem a parlar del tema i recordem o ens expliquen com ha passat la setmana a algun dels presos, tot és emocionant i tots ho tenim molt a flor de pell. Però sí que és veritat que quan veig molta gent així una mica al fons del pou, penso, inclús jo, hi ha dies que estàs més animat i hi ha altres dies que estàs més fluix. Però quan a mi em passa que estic una mica fluixa, que de cop és un dia que ho veus tot negre, que n'hem tingut molts, quan van detenir en Carles Puigdemont a Alemanya, quan va sortir, que va ser un dia d'eufòria, penso fins a quin punt realment, tenint els nostres companys a la presó i tenint un projecte tan bonic al davant, tenim dret a estar al fons del pou. Llavors jo crec que dies com l'1 d'octubre, al final som els de l'1 d'octubre i tenim dies millors, dies pitjors, però seguim sent els de l'1 d'octubre. Jo crec que ens hem de desacomplexar i sobretot nosaltres, parlo ja dels partits, ens hem de desacomplexar. Ens hem de recordar cada dia que som molt bons. La nostra autoestima hauria d'estar pels núvols cada dia perquè l'estem fotent molt grossa. I a més fa molts anys que l'estem fotent molt grossa. Hem sacsejat no només Catalunya, hem sacsejat Espanya i estem sacsejant Europa. I ho estem fent els ciutadans de Catalunya, solets. Llavors jo crec que cada dia ens hem de recordar que som això. I a més hi ha dades, perquè dius, bueno, sí, vale molt bé tot això, però a més hi ha dades, ja no només econòmiques, dades tangibles que ens recorden cada dia el que som.
I avui em deia, ostres, hi ha un rànquing i no sé qui ha fet un tuit explicant-ho. Catalunya és un país ric, que en el rànquing de les regions de la Unió Europea, que són 272, estem en el 58. Catalunya sola està en el número 58. Catalunya dins d'Espanya estem a la 165. Catalunya sola és rica, Catalunya amb Espanya és pobra, però nosaltres som els rics. I quan dic rics, no vull dir que en plan, però que som això. I l'estat espanyol ens acomplexa. I ens hem de desacomplexar perquè som el 58, no som el 165. Perquè som els de l'1 d'octubre, no els que estem al fons del pou quan un dia ens despertem una mica tristos. Per tant, jo crec, respecte a això, sí que tenim dret a estar tristos, només faltaria, però crec que tots hem de fer un sobreesforç cada dia i dir-nos cada dia que som els de l'1 d'octubre, que hem de seguir endavant i estic convençuda que ens posarem d'acord tots, i a més crec que en les properes hores, propers dies, passaran coses que tots ens faran reflexionar moltíssim i crec que a tots ens fotran estar un altre cop amb l'esperit de l'1 d'octubre. I hasta aquí puedo leer i li passo la paraula a la companya. Jo recolliria el que deia la Míriam, podem estar tristos, hi ha moltes emocions que han aflorat, però desanimats entenc que no. Jo potser és que vinc del món de l'esport col·lectiu, que al final el que saps és que has de treballar fins al final i quan hi ha un moment de l'entrenament que tens la sensació que no pots més, que l'ànima no tira i que les cames no funcionen, saps que sí, que és possible i que al final has de treballar fins al final i que tens a la gent al teu costat, que al final tens algú que t'acaba de donar aquella empenta o aquells ànims perquè tu aquell entrenament acabis de rendir com toca, perquè l'adjectiu és potent i per no haver perdut un partit no vol dir que no progressem cap al camí que toca perquè el campionat pugui ser nostre. Parlaven i deia que el poble català ha demostrat un caràcter potent. Jo diria que som així i això sí que no canviarà. I una cosa que ens hem de sentir orgullosos penso és que no ens han transformat durant tot aquest procés. Continuem sent aquella gent que intenta aconseguir el seu objectiu d'una manera pacífica, que intenta aconseguir-ho amb els seus companys al costat i malgrat tot el que fem intentem seguir per aquest camí, encara que probablement això a vegades ens porti a ser una mica més lents. Quan ens diem si motiva alguna cosa, jo penso que moltes vegades penso on dia, no? On tot has posat, no? Amb el bé que vivies abans, a Girona, tranquil·lament, i fent la feina que feia abans. Però realment a cada ple que vivim al Parlament, quan la senyora Arrimadas s'aixeca i parla, o quan s'aixeca el senyor Carrizosa, jo realment de cop allà sé per què hi som, perquè lluitem, perquè jo no vull ni una societat ni un país que pugui ser construït amb el que ens transmeten ells cada dia. I us asseguro que a partir d'aquell moment surts d'allà reforçat de dir i tant que sé per què sóc aquí, i tant que sé com ho volem aconseguir. I tanmateix jo penso que la credencial que tenim ara, a fil del que deia la Mireia Boia, era anem a Madrid, anem a davant de l'estat espanyol, no hi ha dient que voldrem fer un referèndum o que ens plantegem fer un referèndum, anem amb la credencial de dir que quan hem volgut l'hem fet. O sigui, quan hem volgut hem posat aquestes urnes, la gent ha votat i ho podem fer. Per tant, si ho hem fet, ho podem repetir i ho voldrem repetir, voldrem ser-hi fins que ho aconseguim. Per tant, penso que aquesta és l'actitud, aquesta és la nostra força i és el que no hem d'oblidar. I ja per acabar, molt breument, sí. Molt breu. Jo, els que em coneixeu, sabeu que sóc optimista de mena. Per tant, estic segura que ens en sortirem. Això per començar. 2, la gent hi sereu. Entre altres coses, perquè ja hem arribat aquí, no pels partits que hem anat a remolc, sinó perquè la gent, organitzada o no, la gent heu estirat. Per tant, estic convençuda que si no estem a l'alçada els partits ens passareu per sobre. I la gent hi serà, i jo crec i estic convençuda que hi serem. I penseu una cosa, estem a tocar. Estem a tocar. És a dir, en aquests últims
300 anys estem al més a prop de la independència que hem estat mai. No ho perdem això de vista, perquè ho sabem nosaltres, però ells també ho saben. I a mi m'agrada, i ho explico moltes vegades, de dir, jo vull la independència pels meus fills. Tinc 2 nens petits de 4 i 2 anys. Però jo la vull també per tots aquells que abans que jo van lluitar. Molta gent anònima, molts que van deixar-hi la vida. Molts, i aquí no cal ara que fem una lliçó d'història, tots tenim, no?, passat, ideològic o fins i tot coneguts, família, que van deixar-hi la vida. I molts altres anònims que també van treballar, que van posar el seu granet de sorra, que eren la baula, que ara ens ha permès avui aquí discutir-nos o parlar amb vosaltres o aportar per poder estar debatent això de si la independència, si l'any passat ho vam fer bé o no ho vam fer del tot bé. Per tant, per tots ells, pels que venen però pels que van venir, van treballar-s'ho abans. I perquè estem a tocar. I per tant, no ens podem permetre tenir l'ànim baix. Ens podem enfadar, oi tant que ens podem enfadar, perquè també ens enfadem nosaltres, però no només entre nosaltres, sinó amb nosaltres mateixos. Jo abans parlava de l'autocrítica, dic que al meu partit també hem de fer autocrítica, per petits que érem, per no haver pres decisions, no estàvem al consell, és igual, però érem responsables també de tot el que va passar al Parlament. Per tant, també hem de fer la nostra autocrítica i per tant també ens hem d'enfadar i ens hem de poder enfadar amb nosaltres mateixos. Però això, el que ens ha de servir és per agafar impuls. I per tant, hi som, hi serem i no tinc cap dubte que algun dia en aquest teatre, que n'hem parlat tant i tant i tant de la independència, vindrem aquí a parlar precisament de la república que volem construir, que aquí llavors ja serà un altre debat en el qual segurament ens barallarem molt més. Aquí sense unitat. Crec que ara us passaran un micròfon, aleshores digueu la pregunta però també digueu a qui la voleu adreçar, encara que després puguem respondre, però si no se'ns allargarà molt. Us recordo una miqueta com funciona, pels qui no ho ha estat. Podeu fer les preguntes que vulgueu, teniu 40 segons per fer-la i després es baixarà el volum. Hola, hola Mireia, va per tu. Bueno, per tots, però per tu. Soc jo votant de la CUP i d'en Puigdemont, és una barreja. Però els meus ídols són, si pogués ser, l'Anna Gabriel i en Puigdemont, per la feina que fan. Una cosa és dir-te que m'agradaria molt, ja sé, esclar, sou en minoria, sou 4 al Parlament, i aquí ve el problema, però evidentment que jo ho veig més com vosaltres, que o anem a per totes o s'ha acabat de... Ui! S'ha acabat. Que aquí ens... Tot el poble té ganes de sortir al carrer. En som més nosaltres que vosaltres mateixos els que en tenim ganes. Qui ens guiarà? Qui ens dirà? Qui ens donarà el tret de sortida? Nosaltres fem autocrítica. Quan el 10 d'octubre es va suspendre la República, tot i que la CUP sempre diu al carrer, mobilitzem-nos, també estàvem en aquesta espiral que deia l'Anna i no vam saber liderar el carrer. Les 10 diputades de la CUP no vam saber anar a plaça Sant Jaume, on hi havia aquelles 30.000 persones el 27 d'octubre, i assaltar el Palau de la Generalitat, que és el que hauríem d'haver fet. No ho vam saber fer. N'hem après. I per tant, abans dels judicis volem tenir aquest paper de lideratge per dir, perquè la CUP ha fet una cosa molt divertida, no? En les campanyes, tu ho veus, hem passat del governem-nos al dempeus, després del 155, i ara volem un alcem-nos. Alcem-nos per quedar-nos de peu i per no agenollar-nos mai més. Per tant, serem un d'aquests actors que volem liderar la necessària mobilització. No serem els únics. Jo espero que l'ANC
també faci aquesta tasca en aquest sentit i espero que el president Puigdemont des de l'exterior també via Twitter ajudi en aquest sentit. El president Torra no en tinc cap mena de dubte de que també ho farà i que els partits, si no ho fan, ho deia la Titon, és que heu de passar per sobre d'ells. Heu de passar per sobre d'ells. Hola, mireu, jo crec que el sentiment que hi ha és d'emprenyament. Estem molt emprenyats amb tots vosaltres, d'acord? Llavors, hi ha una cosa que a mi em sobta, que sempre parleu d'esperar els judicis. Hem d'esperar el judici, realment? Se'ls han d'emportar... O sigui, no ho entenc. O sigui, quan tu, Mireia, deies ens hem d'esperar els judicis, ja sabem que el judici serà una pantomima, però no t'estic entenent, saps què vull dir? Vull que m'ho expliqui, és que no ho entenc. A l'esperar el judici no li veig el què. Movem-nos ja, mobilitzem-nos ja, parem el país ja, però per què ens hem d'esperar un judici? Que ja sabem com serà. Jo aquí només un matís. Jo per mi, i ara la Mireia suposo que contestarà, el judici ha de ser el punt d'eclusió final, però comencem a escalar ja o arribarem allà. I per tant, de dir, els judicis, no podem permetre que ens marquin ells l'agenda del procés d'independència que volem nosaltres. I com que no ho podem permetre, quan hi hagin els judicis, que encara s'estan discutint quin dia i quan i com i per què, de dir, segons com els hi convingui en funció d'unes eleccions, el que dèiem abans, que els hi convingui amb ells, jo crec que no hem d'esperar això, sinó al revés. Hem de començar ara ja amb acció contundent, d'insubmissió col·lectiva, per arribar al judici quan sigui, per arribar ja al carrer i amb totes les condicions necessàries per tornar a posar-nos en les mateixes condicions que estàvem fa un any. És que la Titon ho ha explicat molt millor que jo, però 100% d'acord amb ella. Unitat. Jo és que la pregunta que us volia fer anava en la mateixa direcció. Podria afegir una cosa? Un segundet, que afegeix una cosa a la pregunta anterior i ara. Que jo estic completament d'acord amb elles, però ho hem parlat moltes vegades. Sí, fem-ho ja, comencem a escalar. Però com? Què hem de fer? És que la gent el que demana és què hem de fer? Digueu-nos què hem de fer. I estic completament d'acord. Sí que és veritat que jo crec, i ho he dit abans, que nosaltres tindrem alguna senyal i tindrem algun missatge dels nostres líders polítics, els de Lledoners i els de l'exili, missatges o gestos que ens faran reaccionar. Hòstia, aprofitem-los. Davant de la pregunta com ho fem, quan tinguem el gest o quan tinguem una senyal, hòstia, movem-nos. Jo només espero que sapiguem llegir el que se'ns demana i que puguem tenir aviat la resposta del com ho fem i comencem ja. No, però no, jo el que us dic és que arriben i que arribaran, però que quan arribin, hòstia, estiguem tots a l'alçada. Estiguem tots a l'alçada perquè, com he dit abans, el 30 de gener, que ja havia passat un temps de l'1 d'octubre i del 27 d'octubre, teníem una gran oportunitat de sortir tots al carrer, de plantar els nassos davant del Parlament, com deia la Mireia, i dir prou, aquí s'investeix el president que ha guanyat i punt. I no vam ser capaços, ni nosaltres, ni en general. Llavors jo crec, sí que és veritat que ara l'emprenyament te pot ajudar. L'emprenyament t'ha d'ajudar a que la propera sortim tots. I espero que en pocs dies tinguem aquesta senyal de que hem de començar a sortir al carrer o hem de començar a demostrar que no la deixarem escapar més. Avisats esteu. Sí. Jo us volia preguntar precisament que tots esteu dient que veieu el moment dels judicis com un moment propici per tornar a fer aquesta acció i us volia dir quina estratègia tenia cada partit en aquest sentit, però ja veig que no en teniu cap. És que és així de trist. És que la gent també veiem que han de començar ara ja i que volem saber què pensa fer cada partit davant d'aquesta situació.
perquè la gent estem disposats a sortir al carrer però no estem disposats a tornar a sortir perquè ens tornem a quedar amb cara de tontos. És que, a veure... Seré molt breu, Després també... Jo crec que una cosa que s'ha repetit molt aquí també és que tots n'hem après molt de tot el que ha passat, sobretot aquest darrer any, i tots hem pres molt bona nota. I una de les coses que hem après és que hem de posar a la taula tots els escenaris i tenir una estratègia per cada escenari. I una altra cosa que hem après és de tancar la boca, perquè jo crec que hem estat una mica il·lusos i aquesta paraula també ha sortit. I no cal que ensenyem les cartes a l'estat espanyol, i sobretot perquè estem convençuts que fem el que fem vosaltres, com deia la Titon, hi sereu. La gent hi serà, tots hi serem, però jo crec que una de les coses que més mal ens ha fet ha estat tots parlar massa i obrir massa la boca. Anna? I tanmateix ser-hi tots, no? Parlem, quan diferenciem tant, hi ha un moment que al final polítics o gent del carrer, a mi encara em costa diferenciar que jo no sóc una persona més que treballa pel mateix que vosaltres demaneu. És que no hi ha tal diferència. Quan algú deia passem per sobre dels partits polítics, tanmateix a mi m'agradaria que el que féssim és que entre tots ens empentéssim. O sigui, que al final aquesta força arrastri els partits polítics i que hi sumem amb tot això la resta, perquè la unitat comença també per tot això, perquè tots ens sentim partíceps de la mateixa lluita i ens apretem uns als altres, ens retroalimentem. I som-hi, hi ha ANC, hi ha Òmnium, hi ha tots aquestes entitats que hem sigut molts. I per tant ha sigut des de diferents fronts, cadascú amb les seves forces, de mobilitzar-ho tot. I ho hem d'aprofitar-ho tot. Des de l'exterior amb la internacionalització, que tampoc ho hem d'oblidar-ho. Ens hem d'explicar moltes vegades, perquè fora ja no parlem d'un estat que ens sembla que és opressor, sinó que ja tothom coneix com és capaç de reaccionar Espanya. Per tant, aquesta pota també aprofitem-la. Hi han d'haver-hi altaveus exteriors. Hem de continuar sent molt forts amb ANC, amb Òmnium i qualsevol entitat que mobilitzi aquest carrer i que empenyi a tothom que faci falta. I realment el que deia la Míriam, al final, aquest moment, sí que les converses o segons quins espais han de ser discrets, però sí que després la reacció ha de ser contundent. Hi ha més preguntes? Jo tenia una pregunta que de fet ja l'heu contestat. La meva pregunta és si algú estava fent alguna cosa i algú estava traçant un pla. Entenc que la resposta és que sí i que no es pot explicar, amb la qual cosa, pregunta contestada. I com que ja està contestada, volia aprofitar per fer una reflexió. En la societat civil ens importa un pito el color de cada partit. El que volem i el que us demanem és que aneu junts i nosaltres vindrem darrere. Som persones adultes, volem ser tractats com a tals, paguem impostos. I jo tinc ganes de pagar impostos a la República Catalana. Estic fins als pebrots de pagar-li al senyor Montoro. I llavors, l'única cosa que vull acabar ja és, sisplau, feu el fotut favor d'anar tots a una i no us preocupeu que nosaltres vindrem darrere. Contestar? Perdó, abans de la pregunta, jo molt ràpid. Jo insisteixo, com que no vull enganyar ningú, us ho dic així sincerament, encara no hi ha una estratègia consensuada, acordada de tots els partits. Tenim l'objectiu final que el compartim, però la manera, el com arribar-hi, encara s'han de polir detalls. És així. I em sap greu dir-ho, però dues coses que són importants per tal de contestar les preguntes que hi havia per aquí abans. Si us proposaran coses, però heu d'estar en els espais organitzats per tal de rebre el missatge de l'acció que cal fer. Per tant, si aquí a Sarrià és l'ANC o és el CDR o és Òmnium, cada barri, cada poble té el seu espai, doncs és aquesta xarxa que es va crear el 1 i el 3 d'octubre
en la que cal implicar-se per, en el moment que toqui, i seran diferents moments, doncs anar tots a una i fer la mateixa acció de desobediència civil, perquè al final es tracta d'això. El problema, la Conselleria d'Interior, els Mossos d'Esquadra. Veurem si estan a l'alçada del poble de Catalunya o segueixen encobrint els feixistes que venen a manifestar-se al centre de Barcelona i que són els que ens van pegar l'1 d'octubre. Si tenen plena connivència per passejar-se o no, o es posen del nostre costat i no del d'aquests policies. Jo només vull dir una cosa. Hòstia, aquí m'emprenyo. Perquè són els nostres Mossos. I els fatxes que hi ha són 4. Sí, qui estava amb nosaltres l'1 d'octubre? És que sembla que se'ns oblidi tot. No. I el trapero qui era? Els Mossos són la Policia Nacional de Catalunya. I que hi hagi 4 fatxes a dins que el 155 els va apoderar no vol dir que nosaltres tots ens oblidem de qui són els Mossos de Catalunya. Els Mossos d'Esquadra de Catalunya. Jo només demano confiança. Confiança, però no. Trobo que és un error entrar en el debat polític a la Policia Nacional de Catalunya quan han demostrat sobradament, i aquí algú deia el nom del trapero, que també serà jutjat i se li demanen molts anys de presó, que es posi en dubte que la Policia Nacional de Catalunya no és la policia del poble de Catalunya. I hasta aquí puedo leer. Deixem-ho aquí. Han aparegut molts temes, seguim amb les preguntes. No sé quantes més, 3 més, vale. I algú, no sé... Bona nit, la pregunta és per tots. Es parla d'unitat d'acció. Podem fer un debat floral sobre la unitat, de com ho entenem tots, i podem estar anys. Però per anar a coses concretes, al maig tenim unes eleccions municipals. Són molt específiques en quant a com s'escolleix l'alcaldia. Aquesta unitat d'acció que em sembla que tothom reclamem, en aquest moment els partits no estan per aquesta feina. La pregunta és si al final tenim com a batlle la senyora Colau o el senyor Valls, les direccions polítiques de tots els partits que hi ha aquí dimitiran? Ho heu sentit bé? No municipal, perquè no anem junts a les municipals, si dimitirem, si no... Mira, començo jo, si voleu. Jo ho tinc fàcil. No, el meu partit és un partit... Abans que, mira, em va molt bé aquesta pregunta per fer un matís, perquè quan jo abans deia que passaríeu per sobre els partits, ho dic perquè el meu partit té 3 anys d'història i molts dels que estem al meu partit venim d'un partit històric que ens vam carregar precisament perquè vam creure que la direcció en aquells moments no estava a l'alçada del país. Per tant, els partits són eines, mai són finalitats. Els partits són eines i per molt que et dolgui, els partits han de poder canviar, han de poder desaparèixer, han de poder créixer en uns altres. I en aquest sentit, el meu partit té 3 anys de vida, és podríem dir el primer partit postprocés. Tenim per estatuts les primàries. I així ho vam plantejar i així ho vam plantejar també a la resta de partits. Amb aquesta idea de que un dels eixos fonamentals de la república, d'aconseguir la república per nosaltres és control del territori. I el control del territori passa per 2 coses. Per una banda, Mossos, que potser no cal que sigui la Conselleria d'Interior, ni cal que siguin tots els Mossos, però hem de garantir que tenim Mossos. I 2, el control del territori a nivell municipal. Volem tenir la majoria d'alcaldes o alcaldesses que estiguin disposades no a ser independentistes, sinó a fer la independència, i això és molt diferent. I per tant, aquest és l'objectiu que plantegem nosaltres amb aquestes primàries. I aquestes primàries les hem obert a la resta de partits amb aquesta idea de dir anem a aconseguir la majoria d'alcaldes i alcaldesses que vulguin, que estiguin disposades a fer la independència sabent el que tot això comporta. I per nosaltres aquesta unitat que vostè defensava la reflectim amb aquest plantejament que fem, que òbviament i encara a dia d'avui està obert a tots aquells partits, candidats, persones que vulguin sumar-se a aquest procés de primàries, que de fet el que fa és que sigui la gent la que triï els candidats que han de confeccionar aquesta llista. Algú més vol... Següent pregunta.
Sí? Hola, bona nit. Intentaré ser molt breu. Jo estic una mica al·lucinat perquè una de les coses que he anat sentint aquí bastant repetitivament és que s'espera que la gent es mobilitzi, que la gent hi sigui, que la gent... Cony, però és que van haver-hi unes eleccions forçades que us vam escollir vosaltres. I vosaltres sou els representants de la gent. I poca acció republicana estem veient amb els polítics d'avui dia. Perquè, per exemple, i sense anar més lluny, quan hi ha manifestacions de la sanitat, de l'ensenyament, producte, bàsicament, d'un mal finançament que té aquest país, sou incapaços de sortir i posar-vos a vosaltres a davant de la manifestació, perquè sou els que hauríeu de lluitar perquè això se solucioni. Ell parlava, explico aquí perquè s'ha sentit poc, no? Ell deia que al final, quan van votar, us van escollir vosaltres i reclamar acció dels polítics. I deia del finançament, diu que has dit... Sí, et sento perfectament ara, veus? Millor amb el micro. Amb el tema del finançament al final no ho entenc. Que una de les coses que està passant és que precisament nosaltres que us hem escollit no veieu que moltes vegades adopteu posicions republicanes clares, perquè molt discutir de que si unitat o unitarisme i totes aquestes coses que la gent de baix diu ens importa un bledo, però el que volem és treball i resultats, i en canvi, quan per exemple ara hi ha unes manifestacions de la societat perjudicada pel sistema, com és la sanitat, com és l'ensenyament, etc., vosaltres hauríeu de ser els primers que hauríeu d'estar a davant de la manifestació reclamant el per què s'està produint això. Perquè no heu sigut ni siquiera capaços d'explicar-ho. Només ha sortit un vicepresident donant una almoina de 100 milions d'euros per veure si així ens callem una mica l'assumpte. Voleu? Per contextualitzar una miqueta, no? Jo penso que estem barrejant potser conceptes diferents. Per un costat, explico? Acabo d'explicar-ho o... Deia, a partir d'unes eleccions hi ha la responsabilitat cap a un govern que és el que al final ha d'acabar duent a terme aquesta tasca. Per tant, davant del dret legítim de tothom de sortir al carrer a reclamar unes millors condicions perquè realment hem viscut 10 anys de retallades i de crisis molt dures i que com a objectiu hi ha d'haver-hi revertir-les el més ràpid que sigui possible, tanmateix l'opció que té el govern és de sentar-se en una taula a buscar solucions i dur-les a terme. O sigui, no és anar davant d'aquesta vaga en l'àmbit que es poden solucionar les coses aquí, tanmateix feina tenim com a parlamentaris alçar la veu de per què aquests diners i aquest augment de pressupost no el tenim, perquè se'n van 17.000 milions, com abans ens deia la Míriam, i per això estem lluitant i volem ser una república independent. Tanmateix, ara mateix, jo penso que la posició del govern no ha de ser davant de la vaga d'estar en una taula per intentar trobar totes aquestes solucions que estiguin a l'abast de la mà per solucionar tota aquesta problemàtica que la ciutadania fa arribar al govern. Queda última pregunta o dues últimes? Jo durant aquest debat la veritat és que he vist molt poques propostes de com arribarem a la república. He vist molt partidisme però molt poques propostes. I l'altra, directe a la Mireia, jo estic d'acord que s'ha d'empènyer perquè per ara no hi ha gens de república, però quan entrareu al govern per empènyer? Perquè a mi m'encantaria veure amb algú de la CUP a la Conselleria d'Interior. Gràcies. No, si la CUP hagués d'agafar una conselleria, jo seria partidària d'agafar la Conselleria d'Interior. Dit això, el mes d'octubre jo vaig assistir a 2 reunions on, davant del vicepresident Junqueras, davant del president Carles Puigdemont, els de la CUP, érem 3 persones, li vam dir, en 2 dies diferents,
i estic parlant entre el 2 i el 27 d'octubre. Voleu que la CUP entri a govern 2 vegades? La resposta va ser no. No volem la CUP a govern. Això va ser així. Dit això, campanya electoral del 21 de desembre, jo vaig dir cada dia, durant 15 dies, estem disposats a assumir totes les responsabilitats, fins i tot una conselleria, fins i tot entrar al govern, si el govern és per fer la ruptura, per anar cap a la República Catalana. I allà, el 30 de gener, vam veure que no. Aleshores, el que hem fet és justament deixar que les institucions segueixin amb aquesta dinàmica que ja he explicat abans i nosaltres intentar recuperar el múscul al carrer, que és una d'aquestes potes que us deia abans que són absolutament necessàries. I en això estem. Mireia, potser precisament perquè no hi sou no es pot fer el que s'ha de fer. I al final no només no hi sou, sinó que a més sou oposició. Si Quim Torra ofereix la Conselleria d'Interior demà, farem un consell polític i ho parlarem. Però és que no ha arribat mai això. Per tant... Arribem a l'última pregunta. Sí, bona nit. Mira, jo volia simplement per acabar d'explicar i preguntar, agafant el fil del company que ha parlat per aquí darrere meu, que part del que no s'entén i part del que impedeix eixamplar la base o augmentar més gent és la manca o poca denúncia que es fa a Madrid del maltracte que fa l'Estat als catalans. Nosaltres ho sabem, el resto d'espanyols no ho saben. I l'actitud que hauríeu de tenir els polítics que esteu especialment a Madrid o els partits que envien polítics a Madrid és el de ser la mosca collonera infinita tocapebrots diàriament a l'estat espanyol, perquè així d'alguna manera s'acabin emprenyant i rebenta tot. S'intenta, Jo penso que realment també hem de ser conscients de quina caverna mediàtica es viu a Madrid i és, però jo penso que més feina i fins i tot us diria que alguna pinzellada de provocació amb en Rufián i en Tardà hi és, de posar-los davant del mirall, de ser-hi. Tanmateix, quan lluites contra tots uns mitjans de comunicació sí que aquesta, i coincideixo amb el que deies, realment, probablement la resta d'Espanya no ens coneix, realment la resta d'Espanya no sap la història real que ha passat aquí l'1 d'octubre. Per això la importància i l'aposta a vegades per segons quins reportatges i probablement perquè no només depens de cadenes estatals, sinó que tenim altres mitjans per fer arribar aquesta informació i la importància que comencen a tenir aquestes. Bé, jo que estic a Madrid de diputada, agafeu... Només ens dediquem a això, la majoria. Només ens dediquem a això i és cert que els mitjans de comunicació no ens acaben d'ensenyar, però només fem això. De fet, sempre explico que quan sortim, o el Gabriel o jo, el Tardano, que amb això és més correcte, porta més anys i sap més com dominar la presidenta del Parlament, però nosaltres sempre ens renyen. Sempre que intervenim ens renyen. Ens llamen a qüestió. Que llamar a qüestió vol dir que no estàs parlant del tema del que s'està parlant. Com comprendreu, nosaltres en allà, evidentment, tema sanitat, tema serveis socials, tema ensenyament, tema cultura, tot això està en el dia a dia, però clar, a nivell Espanya. En els temes on gairebé el 90% de cops el que fan és invadir les nostres competències en tot. Quan ens toca intervenir només ens referim a un sol tema, i és el tema de l'autodeterminació de Catalunya, que els ciutadans de Catalunya han fet un referèndum que es va fer l'1 d'octubre i vam guanyar, que els ciutadans de Catalunya reclamen poder ser un estat independent i lliure. Això és de l'únic que la majoria de nosaltres parlem en allà. És a dir, que per això estigues tranquil·la, però sí que és veritat que no hi ha un ressò. També és cert que nosaltres abans ens trucàvem molt, jo anava molt abans a la Sexta. A la Sexta! Ara em faria una mandra tornar-hi, però sí que és veritat que això donava un cert altaveu i ara
ni això, ja no ens truquen de la Sexta. Però sí que tens raó que segurament, i nosaltres ens hem plantejat fer, sobretot a nivell universitari, ara que crec que va ser aquest dijous que es van començar una sèrie de consultes a les universitats públiques espanyoles, crec que el 40% de les universitats públiques espanyoles, més de 800.000 estudiants, 50.000 docents i uns 20.000 administratius, es comencen una sèrie de consultes perquè la gent pugui opinar si vol que Espanya sigui una república o vol continuar com a monarquia. Per tant, això ja comença a bullir, i que bulli allà on hi ha els joves està molt bé. I nosaltres ens hem plantejat més d'un cop i ho hem fet. Jo he anat a fer alguna xerrada a la Complutense, tot i que certament ens trobàvem allà uns fatxes esperant-nos. Sempre on vas allà fora hi ha fatxes esperant-te. Però ens hem plantejat seriosament intentar fer un treball pedagògic fora de l'estat espanyol, fora de Catalunya, per poder explicar a la gent que només veu Tele1 i les Sextes i aquestes coses, explicar realment què som. I a mi em passa, la meva família viu a Dos Hermanes, al costat de Sevilla, Quatre Tetes que diuen. I jo, els primers 5 minuts, quan arribo a Dos Hermanes, els meus familiars, els meus tiets, senten odi, m'odien. A ma mare li envien uns whatsapps, tu hija, tal, quan veuen algunes coses de les que dic, i als 5 minuts allà hi ha odi. Després quan dius, Tito, que soy la Míriam, que no sé què, que tal, i li expliques per què, i li expliques el com, i li expliques tot el que estem patint, després canvien el xip i entenen moltes coses que d'entrada, imagina't, familiars meus que m'odien, imagina't els que no són familiars meus. Com ens odien? Perdona, m'enrotllo molt, ja està. Però sí, que ho fem. Allà a Madrid apretem molt, però ens fa falta una mica d'altaveu, poder. Jo crec que, perdoneu, però és que no ens podem allargar més. Avui han sortit molts temes i crec que està molt bé que ara anem a casa i reflexionem tots, no? Crec que hem vist que tant nosaltres, la gent que estem a peu de carrer com els polítics, hi ha moltes coses a canviar, hi ha molts temes a reflexionar. I volia agrair-vos a vosaltres per estar aquí i a vosaltres per haver vingut i per seguir insistint i per seguir punxant, perquè calen més espais on estiguem tan a prop. Si no, sembla que al final uns estem a un costat i els altres estem a l'altre. I si arribarem a la república ho haurem de fer entre tots. Així que gràcies per ser-hi i gràcies per seguir-hi sent.